L'emoció ha estat present durant tot el cap de setmana als actes d'homenatge al mestre Antoni Alexandri, als quals hi va assistir la seva vídua i els seus fills. En el seu honor, dissabte es va jugar un partit d'handbol, es va celebrar una missa i es va inaugurar una avinguda amb el seu nom a la zona dels Pinetons. Diumenge, un concert de l'Orfeó Català va fer que el Cinema Teatre Las Vegas s'omplís com feia temps que no passava. Emotiu i brillant va ser el partit disputat el vespre de dissabte entre els exalumnes de l'Acadèmia de Cardedeu en un dels actes de l'homenatge al mestre Antoni Alexandri. L'handbol era l'esport preferit del senyor Alexandri i els va ensenyar als seus alumnes com si es tractés d'una assignatura més. El partit va ser una festa i els jugadors s'ho passaven d'allò més bé recordant vells temps i demostrant en diferents jugades que encara conservaven una bona tècnica i un bon estil i, sobretot, que encara estaven en bona forma. Tot i que el marcador era el menys important, el maig va ser molt igualat i disputat i no es va donar cap pilota per perduda per part d'ambdós equips. Amb unes encaixades de mans ben fortes va finalitzar aquest emocionant partit, amb el marcador final de 13-11, un resultat que no va disgustar ningú, ja que la possibilitat de tornar a jugar junts i poder recordar aquells anys ho superava tot. Continuem veient més actes que es van celebrar aquest cap de setmana en honor del mestre Antoni Alexandri. El reconeixement a la feina pedagògica del mestre Alexandri ja podrà ser observada pels seus conciutadans. A partir de diumenge al matí, el mestre Antoni Alexandri ja té el passeig al seu nom i també un símbol al·legòric a la seva feina d'educador. Un munt de gent es va aplegar al parc dels Pinetons, la majoria antics alumnes del mestre Alexandri. Entre tots aquests, Alexandre Codinach va llegir un poema de Miquel Costa Llobera, un poema i un poeta estimat pel mestre. Ara, mon cor t'enveja, sobre la terra impura, com a penyora santa, duré jo el teu record. Lluitar constant i vèncer, regnar sobre l'altura i alimentar-se, i viure de cel i de llum pura, o vida, o noble sort. Gràcies i per molts anys. Però no només hi havia la presència d'antics alumnes, també hi havia la presència de la seva vídua i fills. La seva esposa va voler agrair aquest reconeixement públic a la figura del mestre Alexandri. Gràcies, doncs, a tots els que l'heu fet possible i a tots els que us heu atenit. Gràcies. Va tancar l'acte l'alcaldessa Cristina Viader, que va descobrir el monument al·legòric que és situat al passeig que porta el nom del mestre Antoni Alexandri. La música dels escorrelots ministrils, on toca un fill del mestre Alexandri, va posar punt i final a un matí de diumenge homenatge al mestre Alexandri. Amb un teatre municipal a Bassà, l'Orfeó Català va dedicar la primera part del seu concert a repassar algunes de les àries operístiques més famoses de la història. El brindis de la Traviata, l'Havanera de Carmen i el va pensiero de l'òpera Nabucco van ser les més aplaudides. Òscar Boada va fer l'acompanyament al piano. Un retrat del mestre Antoni Alexandri presidia l'escenari del teatre, on es va instal·lar una estructura metàl·lica per tal d'afavorir la visibilitat dels gairebé 100 cantaires. L'Orfeó Català, en aquest concert,
va trencar la típica distribució coral per veus, potser per facilitar una major unificació del so en la sala del teatre. Nadales, sardanes i altres peces tradicionals catalanes van ocupar la segona part, que va culminar amb l'himne de l'Orfeó català, el Cant de la Senyera, una peça que acompanya tots els concerts de l'Orfeó des de ja fa més de 100 anys. Els primers compassos de la cançó van arrencar aplaudiments del públic, que va seguir-la dempeus. Els assistents, que fins i tot van omplir el segon pis del Teatre Municipal, van poder comprovar la qualitat de l'Orfeó català, que en la seva visita a Cardedeu va optar per un repertori que podria qualificar-se de popular. Amb aquest multitudinari concert van cloure's els actes que els exalumnes del Col·legi Acadèmia han organitzat aquests dies per commemorar la memòria de qui va ser el seu mestre, Antoni Alexandri.